Usted perdone. No lo he aguantado más. Hablo primero. Estimats amics, companys, músics, tots, gràcies per haver acudit a este, sense duda, l'acte més multitudinari de que organitza la banda. Haurem de fer ensaios, sopars. Senyor alcalde, moltes gràcies per acudir a la nostra invitació. És dur, no l'ensaio no, és dur vindre així, se ho ha d'acabar tot. No és la primera vegada que mos veu fer el payaso. Senyor tinent d'alcalde. Ah, hola, hola. Vostè d'invitació no s'ha parlat res, vostè ha vingut, eh? Està acoplat. Vostè ha vingut, eh? Està acoplat. Però moltes gràcies per assistir. Senyor Ricardo i senyora, gràcies. Enhorabona per el guardó. Guardó. Callado, perdó. Jo venia a parlar d'una persona, fa uns anys, se feia dir Verònica, treballava a un xiringuito molt higiènic i molt adequat que hi havia a la carretera nacional 340, quilòmetre 333, a l'altura de Tarragona, Los Ángeles de Charlie, servia Benjamins de xampany, i un dia, passant el motxo, va recibir una descàrrega elèctrica. I allò, li va canviar la vida. Des d'entonces, perseguia tots els directors de banda per matar-los. Tenim notícies que un director de banda de la província d'Alicant li va traure l'ull esquerre i li va pixar dins pa que li cogués. Mireu si era mala persona esta persona que us estic dient. El últim acte que se li coneix va soltar javelins per la carretera de Benicarló. Exacte, exacte. Esta li va així bé, esta li va així bé. Va donar sacs al pobre Toni. A partir d'entonces va pensar, pues, ¿y qué no faré yo de director de la banda de Morella? ¿Verónica? Verónica. Entonces va dir, vaig a ser director de la banda de Morella, demostrant al igual valentia i, a parts iguals, inexperiència de lo peor. Però, ahí està el concert d'ahir, si no va fer lo millor que va saber. Dale. Verónica! Verónica! Jo antes era Verónica de Son Miquel, no ho sabia ningú. Ho volia contar jo. Un aplaudiment per Miquel.